Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes, benvinguts a un nou capítol de Distàncies Curtes. Si parlem de distàncies curtes, segur que les trobarem en el comerç de proximitat. És la pràctica tradicional d'acudir a establiments situats a l'entorn més pròxim, al nostre barri, als carrers comercials, per aconseguir-hi productes, serveis de qualitat, una atenció personalitzada i també, si és possible, un bon preu. El nostre convidat d'avui en sap un pou d'aquest comerç, un comerç que les tendències de producció i distribució global de les últimes dècades sembla que estiguin posant en risc. És empresari, tot i que ha fet un pas al costat per cedir responsabilitat a una nova generació familiar. També és un home compromès amb la seva ciutat i la seva comunitat, i probablement per això, ell ens ho confirmarà, això el va portar temporalment a la política. 2 mandats consecutius a l'Ajuntament de Reus des de 1995 fins a 2003. També ha estat implicat en el món de la comunicació. Va ser un dels impulsors de la revista Mestral als anys 70, tot just poc després de la mort natural del franquisme. També coimpulsor fa gairebé 50 anys de la Unió Botiguers de Reus, de Gana, al país. Tomàs Barberà, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Gràcies per voler-nos acompanyar. Déu-n'hi-do, no? Si repassem la teva biografia, ha estat intensa, no? Sí, però m'ha costat molts anys, eh? És el preu que s'ha de pagar, no? Exacte. És començar i no parar fins que la naturalesa vulgui posar fre. Si haguessis de triar, cosa que pots fer perfectament, perquè arriba una edat que ja podem triar el que vulguem, si haguessis de triar entre la teva trajectòria com a empresari o la teva trajectòria com a polític, tens dubtes o no? No, m'agrada tot. M'agrada haver estat empresari en actiu, m'agrada haver fet política local a l'Ajuntament durant 8 anys i m'agrada haver col·laborat amb moltes entitats ciutadanes a fer coses, a avançar. Sempre, els que em coneixeu ja sabeu que m'agrada més fer que no pas dir. I això deu ser un defecte de botiguer, perquè en el dir hi ha molta competència. En el fer és una altra història. En el fer ja costa més de trobar més. Comencem parlant primer del comerç. Deia jo la introducció que el comerç tradicional, que em sembla que el negoci Tomàs Barberà, que és un negoci centenari, és una bona representació, no només a la ciutat de Reus, sinó jo diria que en projecció arreu del camp de Tarragona, ha estat amenaçat permanentment de mort a les últimes dècades pels grans centres comercials. Si haguessis de fer un diagnòstic de com es troba avui en dia el comerç tradicional, series optimista, pessimista, pessimista informat? A veure, el comerç tradicional, el comerç de proximitat, no morirà mai. No morirà, però patirà i està patint canvis importants. A les ciutats hi va haver un moment que el comerç era la vida de la ciutat i, com totes les bombolles immobiliàries o comercials que es van produir, els baixos comercials existien a tot arreu, a tots els carrers de la ciutat, cosa que va provocar un excés de botigues en cada una densitat comercial. Un excés de... sobretot perquè al moment d'arribar a les grans superfícies, d'arribar als centres comercials, es va posar al dia el que havia de ser sempre, que és respectar un comerç de proximitat i un comerç al dia que pot ser grans superfícies, centres comercials, o bé internet, que és una de les competències més grans que té en aquest moment. Una botiga centenària suposo que et dona l'experiència de saber-se adaptar als temps, als canvis. El relleu familiar és modèlic en el sentit de seguir perpetuant una marca ben reputada i coneguda? A veure, el comerç sobreviu, una botiga, per diverses coses. Una, no tenir un lloguer que ara mateix excessiu que perjudiqui el bon funcionament econòmic de l'empresa, i això és un dels motius avui en dia que està perjudicant molt el comerç de proximitat. Un altre és saber, sens dubte, adaptar-se en el sector que toques a allò que el públic vol o necessita. I
Quan dic adaptar-se vol dir anar a buscar, a proveir-se del producte a oferir a qualsevol lloc del món. S'ha acabat allò de la proximitat d'un distribuïdor a Barcelona o a Madrid o a Europa. A veure, la globalització ho ha canviat absolutament tot i has d'anar a buscar el producte allò on creguis que pots tenir més èxit. El que passa que en aquest sentit ara estàs posant el dit en un tema important, que és la manera de comprar, no? Vau ser pioners, no només Tomàs Barberà, sinó altres establiments del país, de Catalunya, de posar-vos d'acord en crear una cosa que en aquella època devia sonar a xinès, no? Que era una central de compres, no? D'allò que vau fer vosaltres, a l'actualitat, un des de fora té la impressió de que aquesta pràctica intel·ligent no va ser secundada, no hi va haver una proliferació d'atacar una de les bases de la supervivència, que és comprar bé per poder oferir un bon producte a un bon preu. Efectivament, l'any 68, i d'això ja fa més de 50 anys, ens vam ajuntar en una sèrie de botigues de tot Catalunya. Va ser la primera experiència que hi va haver a nivell de l'Estat, i d'allò en va sortir un grup de compres que ens va portar... Les etapes del món del comerç són molt ràpides, com a la vida mateixa. I ens va portar de seguida a anar a les fires europees, i a l'any 81 recordo que vam agafar jo i dos més un avió i ens vam plantar al Japó a veure com era el mercat oriental. I a partir d'allí, durant 15 anys, vaig tenir el goig i la sort de poder viatjar per l'Orient, Japó, Corea del Sud, Taiwan, la Xina, Hong Kong i Singapur, que eren les escales que més o menys fèiem, i allò que es va convertir, o que s'havia convertit en un grup de compres, es va convertir en una nova empresa que a la llarga ha estat un fabricant nou de joguines, en aquest cas, per tot el món. I, per tant, Reus va ser pionera i capdavantera, suposo, en la implantació d'aquest nou model de fer negoci i de fer comerç. A Reus hi ha molta implantació de novetats en el món del comerç, conegudes o no conegudes. A vegades descobreixes que el veí del costat està fent el mateix que tu has fet ni te n'has assabentat. El món de l'òptica, l'altre dia llegia encara una novetat d'una empresa que de tradició familiar també, que s'ha implantat a fer una de les pàgines web de venda d'ulleres més importants del món, i està a l'Avinguda Sant Jordi de Reus. És l'esperit comercial, es té, i quan se té surten coses. Deia aquell, sí. Els catalans, però els de Reus també, fem coses. Probablement també un dels temes en el que potser s'hauria d'avançar més és el de la col·laboració. Iniciatives d'agrupament, Reus vau ser capaços de posar en marxa la primera unió de botiguers, o probablement, si no la primera, la segona, jo diria que és la primera unió de botiguers de Catalunya, la de Reus. Vau impulsar també la creació d'una federació que després es va transformar. Jo no sé si a dia d'avui, en el cas de Reus, per exemple, han sortit altres associacions comercials. No sé si s'ha perdut una mica la perspectiva de la conveniència de la col·laboració entre els botiguers competidors. Segurament s'ha perdut una mica, per això ho provoquen les dificultats, no? Quan vam fer la unió de botiguers, vam creure de seguida que havia de ser una unió de botiguers de tota la ciutat, que vol dir des del lloc més allunyat del centre fins a la botiga que està al carrer Muntadols. Això, en principi, va tenir força èxit. La gent hi va creure. La gent que està més allunyada del centre es va sentir acollida i es va sentir coprotagonista del moment que s'estava
vivint. Amb el temps ha passat que hi ha a Reus, per exemple, la zona centre, ha cregut que s'havia de fer una cosa específica per ells mateixos, prescindint de la resta de botigues de la ciutat. I doncs, en aquests moments les coses són així, i el que no es pot fer és tallar les ales a ningú, sinó que tothom ha de fer allò que cregui convenient i que cregui millor pel seu negoci. Però aquesta unió de botigues, un sector potent i de manera singular a Reus, va arribar a esdevenir realment un poder que se'l mirava al poder municipal, per exemple? És a dir, influïeu en decisions de la vida ciutadana? La voluntat sí que hi és. Una cosa és la voluntat i l'altra és la relació. Ens vam dedicar més en aquella època a escampar la idea, no? I recordo perfectament haver anat a Girona, a Tortosa, a Manresa, a Vic, a Lleida, i a procurar que la gent també fes unions de botigues per fer una unió de botigues de Catalunya, que al cap i a la fi va resultar el que és ara la Confederació de Comerç de Catalunya, no? I també això ens diferenciava, però també no va quedar només la idea centrada a Catalunya, sinó que avui dia vas en moltes poblacions de l'estat espanyol i també veus, o d'Europa, i veus que hi ha moltes poblacions que tenen la seva unió de botigues, unió de comercials, federació, el que sigui, però que treballen junts la gent, que és el més important. De fet, el vincle entre el comerç i la política és evident, no només perquè tu et vas dedicar una època de la teva vida a la política, sinó perquè un il·lustre president, expresident de la Unió de Botigues, en Carles Pellicer, va arribar a ser alcalde durant uns quants mandats, no? El comerç i la política, com suposo que altres activitats econòmiques d'una ciutat, han d'anar de la mà de qui administra temporalment la cosa pública. A veure, això és degut a que si el botiguer és un botiguer que està al darrere del taulell, per tant, a peu de canó, cada dia, rep constantment, durant el matí, durant la tarda, una sèrie de visites, clients o no clients, que comenten temes propis de la ciutat o de la seva situació personal. Això fa que la implicació del botiguer amb els temes de ciutat sigui molt estreta i que en algun moment determinat es vegi la necessitat de col·laborar amb tirar endavant determinats aspectes de la vida ciutadana. Per això a Reus no passa només per l'Ajuntament, sinó que passa per la xarxa d'entitats que hi ha. A Reus tenim, me sembla que en aquests moments devem tenir unes 456 entitats de tot tipus, que vol dir, encara que siguin dos o tres persones que les portin, que vol dir 1.200 o 1.300 persones que cada dia, al sortir de la feina, se'n va a prestar un servei a la ciutat gratuïtament, no? I per vocació. I això fa que la ciutat sigui molt dinàmica i que en algun dia decideixi donar el pas i accedir a l'Ajuntament, segurament perquè l'Ajuntament no els dona la resposta que ells esperen. I el Tomàs Barberà, en quantes d'aquestes 456 associacions hi forma part o hi ha format part? A veure, és un altre tema de l'edat. En aquests moments em sembla que hi ha 5 o 6 entitats de Reus que tinc el número 1 de soci, cosa que vol dir que han passat uns quants anys des de la seva formalització. I he col·laborat amb allò que he pogut. I sempre hi penso, i ho dic ben sincerament, crec que he fet algunes coses, perquè és evident, però que m'agradaria haver fet moltes més. Tinc moltes assignatures pendents encara i no tinc prou vida, suposo, com per fer-les totes, però
continuarem amb el que puguem. Ens agradaria parlar d'alguna de les coses que has fet, eh? El CESDA, sí. Per exemple, l'escola de pilots. Però abans proposo per tancar el capítol del comerç, de moment, si a l'altre Tomàs li sembla bé, demanar-te una reflexió més global, no? És a dir, les vicissituds que ha patit o que està vivint el comerç de la ciutat de Reus són extrapolables a les que s'han viscut a la ciutat de Tarragona amb la transformació provocada per l'aparició de grans superfícies? Perquè també hem sentit laments, no? Diguem-ne, i queixes, i reivindicacions, i accions de promoció des de la ciutat de Tarragona per trobar l'encaix. No sé si és un fenomen global o cada ciutat té la seva singularitat. No, és global, és global. I afecta Reus, afecta Tarragona, afecta Lleida, Girona, Manresa, Vic o qualsevol Vilafranca del Penedès. Totes les ciutats en aquests moments tenen problemes per consolidar el comerç que havien creat o la xarxa comercial que havien creat per diverses dificultats. Una, el preu dels lloguers dels baixos comercials. La segona, les noves formes de comerç, com les grans superfícies o internet, no? Molt bé, parlem del fer, no del dir i del fer. Mm-hmm. En la teva època com a regidor a l'Ajuntament de Reus vas coliderar un projecte que en el primer moment sonava amb música celestial i ningú s'ho acabava de creure, que era posar en marxa una escola de pilots, que al final s'ha acabat consolidant. Com recordes l'inici, no? Els primers passos, i com ho valores veient la realitat en la que s'ha convertit? Ubicada a la proximitat de l'aeroport de Reus. Eh? A veure, sense aeroport no hi ha aviació. I per tant, Reus disposava de l'infraestructura, disposa de la infraestructura necessària per fer el que en aquests moments els pilots espanyols, i quan dic espanyols vull dir de l'associació de pilots de línies aèries, van creure que s'havia de fer una reglamentació de la sortir d'acadèmies i anar amb un tema de més seriós de formació. En aquells moments ho vam analitzar i només existia a Europa una escola superior de formació de pilots que era a Riga, al Bàltic, i depenia de Rússia, de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. Per tant, no tenia connexió amb Europa, amb l'Europa nostra. I vam començar amb els pilots, amb uns quants pilots, a perfilar la idea de fer uns estudis superiors de formació de pilots. Els pilots hi van creure. Vam tenir dificultats perquè al moment que es va plantejar que es podia fer això a Catalunya, naturalment van sortir d'altres llocs de l'Estat, com Còrdoba, recordo, o Salamanca, que van aixecar el dit, van dir, nosaltres també. Nosaltres sí, aquests no. I va ser decisió dels pilots de creure que si algú ho podia tirar endavant era a Catalunya. Ho vam estar plantejant al govern de la Generalitat. El govern de la Generalitat també. Hi ha una expressió que en lloc de fer volar avions se'n diu fer volar coloms, no? I també ho veien de manera molt estranya, però la pressió que van fer els pilots amb els consellers de la Generalitat i amb el mateix president, al final vam tenir el recolzament necessari, que vol dir els diners suficients com per tirar endavant el projecte i tirar el projecte endavant a Reus. Està consolidat. Sí, sabem que farà gairebé 30 anys d'això. Sí, sí. Sabem que funciona força bé, que les noves generacions troben feina, que és important, que tenen convenis amb línies aèries que els agafen de seguida, que es llicencien. Bé, una satisfacció. En aquest programa, tant el Tomàs Carot com un servidor, parlem sovint del Camp de Tarragona, no? Del seu potencial i de les seves possibilitats, i amb els diferents convidats hem anat trobant oportunitats, algunes dificultats. Jo no sé si el cas de l'èxit del CESDA és una demostració de que es pot, no dir, sinó que es pot arribar a fer. Jo no sé si es van alinear els astres
per aconseguir el que podia semblar en aquell moment molt difícil, que des de territoris perifèrics de les grans capitals de Barcelona o de Madrid és possible tirar endavant projectes ambiciosos i amb una visió, diguem-ne, global, no només mirant-nos al Malic. A veure, es pot fer tot en aquest món, si t'ho proposes i ho fas, diguem-ne, amb seny i sapiguem el terreny que trepitges. Van buscar, a part dels pilots espanyols, van buscar el recolzament dels pilots francesos, entre altres coses perquè a França hi ha moltes escoles de vol, no són universitàries, i però tenen una bona estructura d'equipaments. I vam estar volant a Tolosa, on hi ha un bon centre, l'aeroespacial, i buscant d'altres pilots els alemanys, també vam estar parlant amb ells, gràcies als pilots espanyols. A veure, quan un fa una cosa d'aquesta manera, no és l'esforç d'un, dos, és l'esforç de molta gent, i saber capitalitzar aquesta voluntat de tanta gent. No fa gaires dies que em deien, avui al matí, em deien que havien estat altra vegada els pilots aquí a Reus, els que vam crear, no els hi vist jo, però satisfets de veure que encara continua la... I el més important, estar sota el paraigua de la Universitat Rovira i Virgili, aquesta és la gràcia, no? Que potser la universitat també és un bon altre exemple que per fer pedagogia, no? De que quan la gent s'ho proposa, hi ha projectes que van molt més enllà d'un terme municipal que poden donar musculatura al territori. I la formació, estaràs d'acord amb mi, que la formació en general, no només la superior, és bàsica per tenir una societat més lliure, amb més possibilitats. Home, de les grans coses que s'ha fet els últims 40 anys a les nostres comarques, sens dubte, una de les més importants és la Universitat Rovira i Virgili. I quina és la que s'hauria de fer ara? I ara li demano al exregidor i empresari la mobilitat, potser? Venim d'una ciutat on hi ha hagut un carrilet que va passar a més glòria, també. On hi ha hagut un trole que unia Tarragona amb Reus, que també ha passat a més glòria per la competència d'altres empreses privades. La mobilitat potser és el gran repte pendent que tenim com a territori, un dels reptes. Aquest és molt important. És molt important perquè afecta moltes coses. Afecta les persones, afecta les indústries, afecta el comerç, afecta l'economia en general. Me sembla que fa 2003, 2020, més de 20 anys, que vaig escriure un article proposant fer el tramcamp. En aquell moment parlava del triangle Reus-Tarragona-Salou-Cambrils, no? Han passat 20 anys. Només. Només. L'eix del Mediterrani, el corredor del Mediterrani, és important per Catalunya, per Reus, per Catalunya, per Tarragona, per Espanya, per València, per tothom. I a les comunicacions això és importantíssim. Fins i tot una vegada me recordo haver anat a l'aeroport de Perpinyà a parlar amb les empreses que fan vols domèstics de Perpinyà a Lió, de Perpinyà a París, i per demanar-los que en lloc de sortir de Perpinyà sortissin de Reus els vols, fessin escala a Perpinyà i llavors la mateixa línia que està... I recordo la bronca que em vaig guanyar de l'aeroport de Girona, que protestant que passaven pel damunt d'ells i que no els havien... Des del Ministeri de Transports de l'Estat Espanyol, a veure qui m'havia autoritzat a mi a fer negociacions internacionals. Algú les ha de fer. I bé, si no, a vegades es pot ser atrevit, una mica inconscient, però sí que s'han d'atrevir a fer coses.
cosa, ens hem d'atrevir a fer coses. Ens hem d'atrevir a fer una àrea metropolitana, és a dir, superant problemes històrics de campanars que crec que ja estan superats, és a dir, treballar conjuntament Tarragona-Reus, Salou-Cambrils, amb Valls, amb altres municipis. A veure, l'àrea metropolitana pot ser de fet o pot ser de dir. De dit. Lo difícil és després què se'n fa d'aquesta àrea metropolitana. Que ajuntar gent, ajuntar esforços, és indispensable en aquest moment. Entre Reus, Tarragona, Cambrils, Salou, i què vol que li digui, i en Madrid, i en París, i en qualsevol lloc del món que ens pugui oferir alguna cosa que sigui un avantatge per la nostra zona. Suposo que si dones solucions i serveis a la gent implicada, per exemple, l'àrea metropolitana de Barcelona, és quan funciona una cosa, no? Sí, mentre no sigui el que ja ens hem acostumat massa, que és una agència de col·locació, no? I només això, una agència de col·locació. Hi ha d'haver una capacitat de liderar els projectes des d'una àrea metropolitana, però liderar efectivament, no crear gabinets i despatxos que faci que l'administració encara sigui una mica més difícil o més engorrosa com els nivells d'administració que tenim actualment, no? El que passa que jo no sé si estem davant d'un tema que és una mica el dia de la marmota, no? De que la mobilitat és una evidència que s'ha de resoldre des de fa molts anys i que no trobem l'encaix entre les administracions, entre les diferents generacions de polítics que estan dirigint a les administracions per prendre decisions dràstiques. Ara s'està parlant ja, sembla que ja està projectat el tramvia que ha d'unir Tarragona amb Reus i va molt lent. Va molt lent, no sé si la lentitud és atribuïble a un problema que tenim amb els marcians, o és un problema de miopia, o és un problema de que la política de la teva època activa a l'actual ha canviat, i tot i que de dit tothom posa damunt de la taula les necessitats dels ciutadans, en la pràctica sembla que el criteri no és ben bé aquest. Si més no, amb el ritme de la presa de decisions. Ho podíem aplicar ara al problema greu que tenim amb la sequera, no? Fa unes quantes setmanes el Nadal parlava de que hi va haver damunt de la taula un projecte de desaladora fa molts anys i que no es va prendre en consideració. Sí, sí, perquè es va molt a la immediatesa. No? Dia a dia. A veure, vosaltres recordeu quan a Catalunya no hi havia autopistes, no? I no hi havia manera de que l'Estat programés una autopista a Catalunya, no? I la Generalitat va crear l'autopista amb peatges, això sí, que és com que Catalunya s'acaba sempre... Algú ha de pagar la festa. Algú ha de pagar. Afortunadament ara un tram d'autopista ja no en paguem, però és igual, durant molts anys hem estat pagant. Què va ser allò? Una decisió política. No? Va ser una decisió de dir, escolta'm, tirem endavant. Jo recordo i admiro sempre com Albert Vilalta, un rosenc il·lustre, ja desaparegut, va tirar endavant el transvasament de l'Ebre, per exemple, ara que parlem de l'aigua, o com va tirar endavant l'autopista entre Madrid i Barcelona. No? I l'esperit era el següent. Deia... Escolti'm, jo faré l'autopista entre Madrid i Barcelona. Necessito, i això m'ho havia parlat jo amb ell moltes vegades, necessito 5 persones que en diferents aspectes em cuidaran de fer el projecte. No? Projecte econòmic, d'expropiació, projecte real de la via... Quan ho tenia llest, el projecte, llavors seré el GIF, en lloc de la DIF, que això de les sigles també és una cosa que ens, hi estem acostumats, quan tingui el projecte ja me'n vaig al ministeri i dic, escolti'm, allò ho tinc a punt, val tant. I diu, ah, doncs ja pot continuar. Diu, no, no.
vostè amb aquest compte em diposita aquests diners i quan tingui els diners dipositats en aquest compte, començaré, no? A veure, és una forma de treballar amb Madrid, no? De dir, és un tema que ara no s'explota, no es fa, no? Què ha passat? Que s'ha perdut trempera política, s'ha perdut autonomia... Falta lideratge. Falta lideratge. Falta lideratge i dins els mateixos partits, els àmbits catalans, els àmbits espanyols, no cal que parlem ara del moment polític, les diferències entre els partits independentistes són diferències sobretot personalistes, que ja és el colmo dels colmos, no? Quan algun polític com va fer l'Artur Mas fan pas al costat, doncs en aquests moments me sembla que n'hi ha més d'un que hauria de fer, si pot ser, dos passos al costat en lloc d'un. I la política estatal tampoc no ajuda, és a dir, el clima que s'està vivint aquests últims anys a la política d'Espanya en el conjunt no afavoreix tampoc aquesta voluntat de diàleg, de col·laboració, d'anàlisi fred més enllà de la víscera, no? A la política espanyola sempre es parla de l'esperit o el projecte del 78, no? De quan se va fer la transició. La transició de la Constitució. El problema jo crec que és del 39, no del 78, no? No s'ha fet cau i net d'una forma de fer que es diu franquista o franquisme. No està molt encastat a la vida política. De fet, aquesta és una qüestió molt interessant. Jo per això, la introducció, no sé si us n'heu adonat, que amb tota la mala intenció del món he parlat de mort natural del franquisme, però no de la mort sociològica ni de la mort, diguem-ne, d'enquistament en certes estructures de l'Estat. En la política, en la judicatura, en el món empresarial, és a dir, encara, no sé si compartiu, que es detecten tics i no dits, fets. Malauradament també dits, però sobretot fets propis d'una dictadura. Sí, i veiem que, a més, la retroalimentació de l'extrema dreta arreu d'Europa i del món afavoreix aquesta... Però amb suport electoral, Tomàs. Sí, sí. És a dir, que la gent els vota. No sé si és que han pres un altre camí diferent dels que volem prendre uns altres, no? No tots els micròfons que hi ha són com aquest que estem parlant ara. N'hi ha que tenen un altre color, per entendre's, no? Parlant de mitjans de comunicació, jo no em puc estar de preguntar-te sobre Mestral. Mira, fa exactament 45 anys, meitat de maig, que va sortir l'últim número. Tu i jo ens coneixem de fa 46 anys, de quan va començar Mestral. Què va passar? Tu estaves a dins, vas ser un dels promotors, i a part de promotors, treballador, perquè allò es mantingués i tirés endavant. A veure, Mestral va ser la necessitat en un moment determinat de fer una publicació en català des del punt de vista, diguem-ne, progressista, ja en diríem ara, llavors potser es deia d'esquerres. Bueno, i també era intercomarcal, és a dir, tenia aquesta visió metropolitana, per dir-ho d'una manera, no? Vam tenir la sort de trobar bons interlocutors a Valls, no? Els germans Rius, i, bueno, la sèrie de gent a Cambrils, amb el Carot, amb el Josep Lluís Carot Rovira, a Tarragona. Vull dir, vam ser capaços, era la necessitat que hi havia en aquell moment de tirar-ho endavant, i amb l'Anton Borrell, amb el malgrat Anton Borrell, vam creure que, i molta altra gent, vam creure que s'havia de tirar endavant una publicació que recolzés, a més, una nova fornada de periodistes que hi havia, que estaven disposats a explicar coses d'una manera diferent de la com estàvem acostumats que s'expliquessin en aquells moments. Recordeu que a Reus només hi havia el setmanari a Reus, no? Molt addicte. Que després vam ser capaços de reconvertir amb el Reus Diari. Ah, això mateix. Però, de fet, tots ens miràvem, en aquella època, miràvem l'experiència del Mestral per valenta, per singular i per insòlita, no?
que de fet ha tingut seguiment, va tenir seguiment al Camp de Tarragona, però jo diria que a l'Ebre també va haver cert miratge, no? El Pati a Valls, l'Ebre Informes a Tortosa, el Josep Baierri, que després va dir en altres. Potser allò va funcionar no només per les circumstàncies polítiques i socials que convidaven a prendre decisions i a buscar l'aigua que necessitaven per veure, que l'aigua era la informació, la comunicació en català, però no només era un tema d'idioma, sinó de les idees que s'explicaven, sinó també va haver una coincidència entre periodistes i empresaris. Una cosa que jo no sé si ara, i quan parlem amb els nostres companys d'ofici, doncs encara es troben amb moltes dificultats perquè hi hagi implicació de la societat civil en l'impuls de mitjans de comunicació. Nosaltres ara ens acull un mitjà de comunicació que és iniciativa pràcticament de dues persones que han hagut de picar pedra, o tres persones que han hagut de picar pedra per tirar endavant un projecte, i que quan truquen a fora al carrer, doncs home, la resposta podia ser millor, no? Jo no sé si hem perdut una mica de perspectiva i diem, bueno, la comunicació, que la facin els altres, no? Com si fos un tema menor, que no ho és. A veure, hi ha la sensació, o hi havia la sensació, que tot estava, era la veritat, tot estava per fer, cosa que no passa en aquests moments, no? La vida ha canviat, i les noves generacions, jo suposo, que ens passa a tots, a casa nostra fins i tot, que ens costa d'explicar que tot el que tenen s'ha guanyat, que no ha vingut caigut del cel, no? Que les coses eren molt diferents, però que a casa vostra tampoc es parlava mai del 36-39, de la guerra. La gent va arxivar les seves vivències de la guerra i fins al cap de molts anys no han començat a sortir relats de gent que havia viscut, i que la sensació... Hi ha èpoques que la gent prefereix tancar la porta i dir, ara és una nova etapa, ara és la meva etapa, no dels d'abans. Però aquest mecanisme, jo no sé si comparteixes, que no ens ajuda gens, eh? És a dir, quan parlem de la memòria democràtica, algú es pensa que és només anar a buscar tombes de gent que va ser fusellada i enterrada en una cuneta. No, és reconèixer el passat i treure'n conclusions, no tancar una carpeta mal tancada. És a dir, probablement la virtut de la transició, i això no ho dic jo, ho diuen gent molt més qualificada que no pas jo, es va tancar en fals, sense reconèixer països que han tingut crisis més profundes, el cas d'Alemanya, amb l'Alemanya nazi, que ha fet un exercici de crítica i d'autocrítica profund. I aquí, doncs, sembla que mirem cap a un altre costat. No, aquí ha faltat crítica, però autocrítica també, molta. Ningú agafa... A veure... Es pot dir, en aquest emissor es pot dir algun disbarat? I tant. Quan, a veure, jo dic des de la perspectiva d'una persona que ja té quasi 80 anys. Me sembla que he conegut tots els presidents de la Generalitat que he pogut conèixer, des del president Tarradellas, el president Pujol, tots els presidents. Però a la gent de la meva generació havíem posat a l'altar dos figures, un el president Companys i l'altre president Macià, i d'això vivíem, no? del record. I a vegades penso que el president Macià i el president Companys, i qualsevol persona que idealitzem, no les hem conegut, i les hem idealitzat perquè no les hem conegut. No, perquè després, quan coneixes el president Pujol o el president Tarradellas, veus que són persones a l'abast, amb els seus defectes i les seves... I a Catalunya ens passa igual. No hem volgut mai tampoc reconèixer els errors que vam tenir ni fa 4 dies ni els anys 30. No? I fora d'aquí. És a dir, a l'estat espanyol. És a dir, també hi ha silencis d'aquests que són clamorosos, no? De gent que va tenir un paper brutal com el Partit Socialista Obrer Espanyol i que ha estat incapaç fins i tot de resoldre les seves autèntiques crisis internes amb aquesta mena de temptació de la desmemòria. No obrim. Sí, sí. Ja no parlem del Partit Popular o de Vox, que en el cas de Vox és un cas extrem,
que en part, però sentia Feijóo parlar de que el senyor Pedro Sánchez, que segur que no és un home ideal, fa coses que no havien vist des del franquisme, és un insult a la intel·ligència i que posa en evidència la manca d'informació, de que les tenim una societat molt vulnerable perquè no llegeix, o perquè no llegeix llibres d'història, o perquè la història que l'han explicat és una història incompleta. Però amb això, Joan Maria, hi ha també una certa responsabilitat, no una certa, una certa i bastant responsabilitat dels mitjans de comunicació. Sí, sí, sí. Perquè donen veu amb aquells que no l'haurien de tenir mai. No? Que són aquests pseudomitjans, que tampoc són mitjans, vull dir, és a dir, i no tothom és periodista, encara que s'ho digui, i que tingui un títol, perquè hi ha molt de funcionari, no? Sí, sí, sí. Vull dir que l'autenticitat de, no sé, d'un botiguer, d'una persona compromesa amb la ciutat, perquè a part de tota la trajectòria que hem estat comentant de Tomàs Barberà, segurament que tot el que s'ha viscut en aquesta època, per exemple, la universitat, ara Rovira i Virgili, però que llavors era la Facultat de Medicina, quins estudis hi haurien, suposo que també has estat involucrat, vull dir que és una actitud de compromís també, no? I de responsabilitat. Haver participat al Consell Social quan se va formar la Universitat Rovira i Virgili, al costat, a més de dos tarragonins, que jo trobo il·lustres, que són, era el Pere Lloret i el Macià Mallol. Vaig poder tenir la sort d'aquest Parlament de Catalunya ens va nomenar tots tres, amb ells dos i a mi, com a membres del Parlament per la Constitució de la Universitat Rovira i Virgili. Naturalment, el que vam fer va ser complir, però ara quan veus el resultat de lo que és la Universitat Rovira i Virgili, tant me fa si la proposta que vaig fer de fer un campus únic entre Reus i Tarragona no es va realitzar i es va realitzar els campus al mig de les ciutats, pot ser que sí, el més acertat sigui, però el que és resultats. Un resultat és extraordinari, no? És extraordinari i un goig per tots els que van ser capaços de fer-ho possible. Tens edat, experiència i vici de ser observador de la realitat, i estem entrant ja a la part final de la conversa. Ets optimista respecte al futur que estem deixant als nostres fills, als nostres nets, sempre. En el territori que ens ocupa i que ens acull? Sempre sóc optimista per diverses coses. Una, perquè el que nosaltres vam trobar a la nostra generació res a veure amb el que es van trobar els nostres pares, no? I els nostres fills han trobat un panorama, un camp de joc molt diferent també del que ens vam trobar nosaltres. Esclar, jo tenia l'any 75, tenia 30 anys ja, per tant, els 30 primers anys de la meva vida el franquisme me'l va escapçar, no? Sense grans escarafalls, perquè estava en una situació social, però vaig viure al començament el món de l'escoltisme a Reus, i això em va proporcionar uns anhels que no es veien complets després del carrer, perquè dels 15 als 30 anys encara el franquisme em va encursetar, no? Jo sóc optimista de cara al futur, sempre. Una persona optimista, i després de tot el que hem estat sentint i compartint, jo diria que Tomàs Barberà és un reusenc il·lustre, encara que no s'ho vulgui fer valdre. Això no conec cap botiga que vengui títols, jo. No. Es aconsegueixen, no es venen. De fet, els títols són per penjar a la paret. Els fets són el que compta, no? I amb el balanç encara et queden molt de camí per recórrer, no? Però el balanç que fas de la teva trajectòria és un balanç satisfactori. T'has deixat coses que t'hagués agradat fer? Sí, i tant, moltes. I que es puguin explicar amb un micròfon? Moltes, moltes. O coses que m'han sortit malament. Per exemple, en la substitució del carrilet entre Reus i Salou, el tren vertebrat, que va ser dels primers projectes que vam,
que vam tirar endavant, no? Crec que hagués estat una gran infraestructura molt local, però segurament que a partir d'aquesta infraestructura, que no era tan cara, recordo que valia 500 milions de pessetes el tema, no? I en aquella època s'estava programant el banc de l'Est, aquí uns quants industrials havien replegat 1.200 milions de pessetes, i vam dir que podien dedicar 500 amb això, i no hi van creure. Serà qüestió d'insistir. Ens hem quedat ja sense temps. T'agraïm molt, Tomàs, que hagis volgut compartir aquests minuts. Moltes gràcies a vosaltres. Amb l'altre, Tomàs. Un plaer immens. I amb el Josep Maria. Gràcies i... Moltes gràcies a vosaltres. I no t'aturis, no paris. No paris. Necessitem gent amb idees i que ens provoqui. Gràcies. Gràcies a vosaltres.